Bona tarda, companys, soc Marc Oliver de Finques d'Arquitect. Avui us vinc a presentar un pis que tenim àtic a Balàfia. Fixeu-vos, justament entrant, tenim l'escaleta per anar a la part de dalt que té totalment separat i té com un apartament. En planta teniu un menjador supergran amb dues habitacions al fondo i aquesta cuina que, fixeu-vos, està complementada, mireu, cap aquí, amb aquesta tauleta i una vidriera que surt a donar directe cap al menjador. Tenim aquí la zona de galeria amb la caldera, la rentadora i secadora i fixeu-vos els electrodomèstics. Dos piques, forn, vitro, rentavaixelles. Cap aquí al menjador, un espai supergran, molt il·luminat amb dos finestres que ens donen des de l'exterior, aire condicionat i mireu, quarto de bany, en tenim tres en total, dos amb aquesta planta i una altra a la planta de dalt. Aquesta habitació és grandíssima. Tenim la part del llit, un espai diàfan aquí davant, l'armari i saltem cap aquí amb el quarto de bany. Què més tenim amb aquesta planta? Un petit balconet que es passa a través d'aquesta habitació, que aquí tenim una habitació individual molt correcta. Un armari, un altre armari i el llit. Balcó amb toldos i a dalt tenim la terrasseta. Acompanyeu-me a la part de dalt. Bueno, companys, doncs aquesta d'aquí és la planta diàfana que hi ha a la part de dalt. Aquí tenim un quarto de bany, terrasseta i justament aquí un vestidor i una habitació amb lluernari Velux, igual que aquesta zona d'aquí. I fixeu-vos, la terrasseta amb les vistes. És petitona, però bueno, te dona un aire per si estàs aquí dalt. Teniu el cap de Balàfia aquí davant, de l'11 de setembre, i té quarto de bany amb aquesta planta, amb banyera, vàter i pica. Doncs molt bé, companys, ja sabeu, 973 10 22 86. Marc Oliver, el vostre agent immobiliari. Ens veiem aviat.